Doncs molt bona tarda a tothom. En primer lloc, permeteu-me que disculpi a l'alcalde, havia de ser avui aquí per obrir aquest cicle de conferències, però l'excepcionalitat d'aquests moments doncs, ha fet que tingués que estar en una reunió i no ens pugui acompanyar. M'ha demanat que el disculpi i que vagi molt bé l'acte. Em toca a mi doncs, a fer els honors d'obrir aquest acte, agrair-li a l'Andreu la seva invitació i la seva feina, la seva tasca, tant amb ell com a tota la comunitat, perquè realment doncs, és un goig en un any molt especial per la nostra ciutat, l'any de la capital de la cultura catalana, poder doncs, presentar activitats culturals importants que ordinàriament ja es donen a la nostra ciutat, però que enguany, amb motiu d'aquest doncs, esdeveniment, es volen posar en valor, es volen, si més no, multiplicar, i per tant doncs, un agraïment a tots els agents culturals de la nostra ciutat que s'hi han implicat, i en aquest cas doncs, avui a l'Andreu, amb la seva implicació, que sempre comptem amb la seva col·laboració, amb la implicació, i en haver fet possible aquest cicle, que, si no m'equivoco, serà de 3 conferències, Andreu, sí, en el marc de la programació Reus Capital de la Cultura Catalana, i totes doncs, centrades en temàtica jueva, una cultura i una comunitat molt arrelades al nostre país, dels quals els catalans jo crec que tenim molts valors i moltes similituds, moltes maneres de fer. Per tant, jo crec que serà molt interessant poder aprofundir encara més en aquestes connexions i en aquestes similituds. Jo abans d'acabar, si m'ho permeteu, us recordaré les dues conferències que per la d'avui conformaran aquest cicle. Avui arrenquem amb la de la comunitat jueva a Reus de l'edat mitjana. El proper dia 6 de novembre tindrem la conferència de l'Holocaust dels jueus catalans i el dia 4 de desembre les comunitats jueves catalanes avui. Per tant, moltíssimes gràcies a tots els que avui sou aquí, en dies també complexes i especials. Agraïm moltíssim la vostra assistència. Moltes gràcies, Andreu, per la vostra tasca, encoratjar-vos a continuar fent aquesta labor tan important, que a més també és pedagògica, i que gaudiu moltíssim d'aquesta conferència. Jo ara baixaré a escoltar-la des de baix i dono pas a l'Andreu perquè ens pugui il·lustrar. Moltíssimes gràcies. Bé, bona tarda, benvinguts, benvingudes, regidors, amics tots. La majoria ens coneixem d'altres conferències. La veritat és que estic molt satisfet de que m'hagin convidat des de l'Ajuntament de Reus, amb el que tinc la sort de col·laborar des de fa molts anys amb conferències, i que m'hagin proposat de parlar de la comunitat jueva de Reus. És un repte, perquè el que avui diem suposo que d'aquí a 10 anys quedarà superat per més trobades i més trobades. Amb això estem els medievalistes al seu àmbit, els hebraistes al nostre, però bé, jo espero que poder satisfer les demandes de coneixement de la comunitat jueva de Reus durant l'edat mitjana a tots vosaltres, i sí que us encoratjo que després al torn obert de paraules, doncs, si teniu dubtes, doncs, pregunteu, que tot el que podem aclarir entre tots també serà molt enriquidor. Doncs sí, hi va haver una comunitat jueva a Reus durant 3 segles, però abans de començar m'agrada posar aquesta part d'un discurs que va fer l'Albert Einstein ja fa molts anys, a l'any 32, i que parlava d'aquest sentiment molt arrelat amb els jueus de tot el món des de fa moltes generacions, de la llibertat, de la justícia i de millorar el món. Per tant, jo crec que és molt apropiat avui i sempre recordar els missatges de persones com el senyor Einstein, paràgrafs que subscriuem la majoria de les persones i que són tan reflexe de lo que seria la cultura jueva. I bé, arribarem a Reus, però encara no sabem ben bé a partir de quin segle hi va haver jueus a Reus. Intentarem aproximar-nos. Sabem que van marxar al segle XV amb l'expulsió, però ja al segle I ja hi havia comunitats jueves a lo que és la part de Levant
de la península Ibèrica, hi ha el missatge de Sant Pau, apareixen dades com la pileta trilingüe i altres de similars del segle V, del segle IV, del segle VI. Per tant, nosaltres tenim les evidències en materials que hem trobat els arqueòlegs d'aquesta presència de molts segles. A vegades el que no tenim és l'evidència de si a Reus, al segle VIII, al segle IX, però sabem que al voltant ja hi havia petites comunitats jueves al segle V, al segle VI, al segle VII. Esperem tenir la fortuna de trobar, segurament serà una làpida o alguna resta que ens permeti identificar exactament quan hi va haver jueus per Reus, que segurament va ser molt abans del segle XIII, des de que podem documentar nosaltres. I d'alguna manera, per refermar aquest acompanyament des de fa molts segles de les comunitats jueves aquí, a casa nostra, dic que un dels primers polemistes antijueus de la Tarraconensis era Aureli Prudenci. Aquest senyor es va convertir al cristianisme l'any 348 i comença a escriure i diu que els jueus van errats i que els jueus el que haurien de fer és reconèixer a Jesús com el Messies. Per tant, aquí, a casa nostra, al voltant, ja comença a haver un debat intel·lectual al segle IV. Per tant, si l'Aureli Prudenci feia aquests al·legats al segle IV, és molt probable que conegués jueus, que hagués tractat, a més, coneixia els fonaments de la religió jueva. Després, avui tenim per aquí el Joan Borràs, aquest li dedico amb ell, que avui fa anys, és un bon amic i és de Ciutadella. I al segle V ja apareix un altre dels escrits més potent, amb una càrrega més potent contra els jueus, que és la carta encíclica del bisbe Sever de Menorca, en la qual diu que els jueus de l'illa s'han convertit al cristianisme miraculosament i espontàniament. Posteriorment es va veure que sí, que hi va haver persones que es van batallar voluntàriament, però persones que van ser obligades. Per tant, ja tenim al segle V aquesta presència nombrosa, perquè el bisbe Sever reclama als bisbes de la península que facin el mateix que ell, que aconsegueixin que els jueus de la península, i parla de moltes comunitats, es converteixin al cristianisme. Un altre document que ja ens dona una idea de l'amplitud de les comunitats jueves a la península i a finals del segle VII és el decret de la condemnació dels jueus, en el qual se parla literalment de que el que s'hauria de fer amb els jueus a tota la península és reduir-los a l'esclavatge, separar els fills de les seves famílies, separar-los per tota la península, desarrelar-los completament per aconseguir que els jueus desapareguessin a la península. Per tant, entenem que era una comunitat notable. I un petit detall. A vegades hi ha persones que pregunten com és que hi havia tants jueus al segle VII, al segle VI, aquí a la península. Doncs hi havia tants jueus a la península perquè està documentat també que molts jueus en aquells segles feien alguna cosa que normalment no ha fet mai el poble jueu, que és fer proselitisme. I aquí a la península ho feien. De fet, hi ha documentades conversions de milers de persones, de cristians, al judaïsme. Per tant, ens apareix aquest volum, que no ha sigut un moviment migratori massiu de persones, ha sigut al llarg de segles, però no tan nombrós com per justificar aquestes comunitats tan nombroses arreu de la península. De fet, i tornem al mateix, hi havia unes bones comunitats a la península a prop de Reus, sí, potser també hi havia famílies a prop de Reus en aquell segle X, segle XI, segle XII, per què? Perquè fins i tot se parla de ciutats que són jueves o de jueus a la península. I què vol dir això? Doncs que si els geògrafs àrabs parlen de ciutats de jueus, com parlaven de ciutats de cristians en alguns llocs del Magreb, etc, etc, perquè els cristians eren majoria, era perquè eren majoria. I a Tarragona passava això als segles X i al segle XI. La majoria de la població, o un component molt important, eren de religió jueva. Fins i tot hi havia intel·lectuals de molt nivell i els teníem molt a prop, els teníem a Tortosa, i m'agrada recordar-ho,
perquè el Menachem Ben Sarú, que avui, encara avui és estudiat, és una de les primeres persones que parla obertament al segle X, i parla des d'aquí, i parla des de Tortosa, de que s'hauria de recuperar l'hebreu com una llengua d'ús quotidià. Ells habitualment estan parlant en àrab o estan parlant en llengua romans, i ell diu: no té sentit que la llengua culta sigui l'àrab, nosaltres tenim una llengua que només la fem servir a la sinagoga, i moltes persones a la sinagoga no saben ni el que estem dient. S'han après de memòria totes les pregàries i no saben realment ni el que estan dient, perquè l'hebreu s'ha perdut, el dominen els rabins, algunes persones que tenen aquest interès. Doncs està reconegut al segle XX, al segle XIX, amb els primers intel·lectuals sionistes que diuen: hem de reflotar, recuperar l'hebreu com a llengua nacional parlada d'ús quotidià. Reconeix aquest senyor al segle XIX que un dels pares d'aquest renaixement de la llengua hebrea va néixer a Tortosa a l'any 900 i alguna cosa, que crec que s'ha de recordar. Posteriorment hi va haver altres lingüistes i altres persones i altres filòlegs que li van donar empenta, però la idea original, hem de recuperar l'hebreu com a llengua parlada quotidiana en les comunitats, sorgeix de Tortosa, que crec que s'ha de reconèixer. Bé, jo explicaré unes quantes coses de la comunitat jueva de Reus, però s'ha de reconèixer que si algú vol conèixer no només Reus, sinó altres localitats, la presència jueva, ha d'anar a llegir, a buscar la bibliografia del senyor Gabriel Secall, perquè va ser el primer hebraista que a les nostres comarques va treballar a fons i amb criteri la petjada jueva, i va anar localitat per localitat, arxiu per arxiu, document per document. Alguns dels aquí presents van tenir la sort de conèixer-lo, i per tant, qui vulgui conèixer una mica l'entramat de tota la presència jueva ha de buscar els llibres, no només aquest. He posat aquí la portada perquè el Gabriel Secall era de Valls, i m'ha semblat que era correcte posar aquest, que parla no només de Val, sinó de les comunitats jueves de totes les nostres comarques. La seva bibliografia és molt àmplia, està molt ben elaborada, i recomano que tota la gent que vulgui conèixer, doncs, intenti llegir aquells llibres que estan a les biblioteques. I ara començo a entrar ja en el que seria la comunitat jueva de Reus a l'edat mitjana, del segle XIII al segle XV, una presència notable d'una petita comunitat. I si parlem de la comunitat de Reus, hem de parlar de l'Aleixà, que això suposo que crida l'atenció, perquè la comunitat potent vinculada a Reus va ser durant aquells segles la de l'Aleixà. La comunitat jueva de Reus era com la germana petita de la comunitat jueva de l'Aleixà. I després us demostraré aquest moviment de jueus de Reus que passen a residir a l'Aleixà, fins i tot algun de l'Aleixà que ve a residir a Reus, però aquest moviment és continu. I també, no tant, aquesta vinculació dels jueus de Reus amb els jueus de Falset i de Tarragona, per matrimonis, les mateixes famílies, per assumptes comercials, hi ha aquesta vinculació, però no tant. Realment, si hem de treballar i hem de conèixer la comunitat jueva de Reus, els que ens hem dedicat, estem mirant molts documents de l'Aleixà, perquè allà hi ha molts documents, molts llibres, Liber Judeorum, que apareix moltíssima documentació a l'Aleixà de jueus de Reus, que va ser una comunitat que sempre era la germaneta. Bé, a Reus. A Reus hi va haver una comunitat jueva, he dit, del segle XIII al segle XV, al carreró dels jueus. Ens podem fer una idea de si ara intentem pensar en el carreró dels jueus, sembla ser, per tot el que hem estudiat i els medievalistes, que devia ser el doble de llarg, i acabava amb un pont i estava tancat. Era un carrer tancat, aproximadament de doble de llargària de l'actual, i amb un pont. Ho sabem perquè hi va haver el Darulls, i després ho anirem explicant. Fa uns anys l'Ajuntament de Reus va tenir, jo crec, la brillant idea de fer aquest reconeixement a aquestes persones que van viure a Reus i
van moure molt l'economia i la cultura de la localitat, perquè en alguns moments dalt d'Arús, i vull començar amb això, hi ha cristians de Reus que suposen que se maltracti als jueus de Reus. Per tant, la relació era bastant cordial. Per tant, crec que és important reconèixer això, que aquí vam tenir una comunitat i que van estar fins al segle XV, perquè al segle XV se'ls va expulsar, i que va haver una bona relació i en alguns moments de molta violència el que els documents es parlin de que cristians de Reus se discuteixen amb altres cristians perquè no s'ha d'atacar el call, jo crec que s'ha de recordar. El call de Reus, per si algú no localitza la placa aquella que he posat, aquí ja és més fàcil de localitzar-la al costat de les peixateries velles. Fa uns anys l'ambaixador d'Israel, el senyor Lombard, el senyor Carles Pellicer, alcalde de Reus, la Dolors Sardà, bona amiga, també hi apareix a la foto, i el senyor Jaume Massó, que quan acabi la reunió, president del Centre de Lectura i Vida, hi eren aquí quan se va fer aquest acte d'homenatge a totes les persones de religió jueva que van viure. El carreró dels jueus en els segles XIII, XIV i XV se parla del barri de la Merceria, i a què es dedicaven? Fins aquí podem arribar. Hi havia carnissers, i per què? Perquè els jueus mengen la carn kosher, no podien menjar qualsevol carn, i la comunitat jueva de Reus, sent petita, era prou important perquè hi hagués un petit escorxador per la carn, que era fonamental a la dieta. I què passava amb la carn que sobrava? La compraven els cristians. Per què? Perquè segurament la carn de més qualitat que es menjava al segle XIII, XIV i XV era la que matava el rabí de la comunitat de Reus o la persona especialitzada. Perquè els ritus i els requisits d'anàlisi de les peces de carn abans del consum eren molt més estrictes. I si no estava d'acord amb el que ells consideraven, doncs el venien altres persones. Per tant, la carn que menjaven els jueus de Reus, com de qualsevol localitat, el menor defecte, un petit tumoret, alguna cosa, feia que aquella carn no es pogués vendre a la comunitat jueva. Per tant, els excedents de carn de la comunitat jueva està documentat que es compraven els cristians. Un altre detall, que hi havia molts cerers, potser hi havia negoci, evidentment se necessitaven espelmes a Reus, doncs hi havia també persones dintre la comunitat que eren cerers. També hi havia metges, tenim dades de metges jueus que no només se preocupaven de la salut dels jueus, sinó de la gent de tot l'entorn. Després apareixerà un metge jueu de Saragossa que va venir a atendre els jueus de Reus i també podia atendre els cristians de Reus. També teníem orfebres, també teníem prestamistes aquí a Reus, després apareixerà algun document sobre el préstec de jueus de Reus, però els que prestaven diners en grans quantitats eren els jueus de l'Alissa. A l'Alissa hi havia, podríem dir, banquers gairebé, perquè el volum de diner que dediquen al préstec és espectacular a l'Alissa. També hi havia sastres i esperem de trobar més documents que ens parlin d'altres oficis d'aquesta petita comunitat jueva de Reus al llarg dels segles. Segurament hi havia més oficis i tindrem sort en trobar-los. I què més hi havia? Doncs segur que hi havia un forn de pa, perquè els jueus tenen uns requisits per consumir, hem dit abans, la carn, tornarem amb la carn i amb el pa i amb altres aliments, i per tant, tres quarts del mateix. Segur que al call jueu de Reus hi havia un forn en el que s'elaborava, per exemple, els jalots, que són els pans que hi ha aquí a l'esquerra, que són els que es consumeixen en sabat, i després hem anat trobant per totes les localitats de l'entorn aquells ocellells que han anat apareixent de la matxà, del pa que es menja per la Pasqua jueva. Han aparegut a l'Espluga de Francolí i a molts altres indrets. Aquells ocellells del rabí marcant aquest pa és només per la Pasqua jueva. Per tant, tenien pa, però no era pa només pels jueus, era el pa. I els requisits d'elaboració del pa també són diferents, i qualsevol problema que hi hagués amb el blat o
l'aigua s'havia de vigilar, tot s'havia de vigilar molt més, o el podia inhabilitar aquest pa per consumir-lo els jueus, però els cristians el podien menjar, de fet ho podien menjar tothom. Però els requisits d'elaboració eren molt estrictes i continuen sent molt estrictes en quant a la qualitat i en quant als elements que se necessiten per elaborar aquest pa o altre tipus de menjar. El vi, doncs bé, els jueus no menjaven vi elaborat pels cristians. Per tant, segur que hi havia persones arreu que s'encarregaven o al voltant d'aquest comercialització del vi. De fet, aquí apareix una gada, la gada de Barcelona, amb la benedicció del vi, i era un element imprescindible els dissabtes per les benediccions que es feien a les cases i altres indrets. I aquest vi, el vi jueu, s'elaborava a les nostres comarques i, curiosament, 600 anys després de l'expulsió tenim bodegues de vi jueu al Priorat, unes quantes. Si se'n recordeu de Capçanes, el Perajavip, flor de primavera, que va ser dels primers vins a l'estat, vins jueus que se van tornar a embotellar, que és difícil que trobeu alguna ampolla perquè la majoria de les ampolles les van a exportació, i si en compreu alguna trobareu que el preu és molt més elevat que el vi de Capçanes en general. I tornem a lo mateix, els requeriments per elaborar aquest vi són molt més estrictes. No serveix qualsevol aigua, no serveix, s'ha de vigilar que no hi hagi filtracions de granges a prop, etc. Amb la qual cosa aquest vi segur que té més qualitat. Per tant, hi havia també molt de comerç de vi i potser en algun moment hi va haver persones a la comunitat jueva de Reus. A Falset hi havia. A Falset hi va haver persones que es van dedicar a la importació, exportació de vi. I el que dèiem de la carnisseria, el fet de matar un animal de manera que no se li hagi de fer cap mal, que no ha de sentir pràcticament dolor, que se l'ha de matar d'una manera que tan ràpida que no tingui temps d'alguna manera de notar que la bèstia pateix, etc. L'obrir-la, mirar com està dintre, etc., fa que la carn aquesta tenia una certa qualitat, perquè si no, automàticament era apartada. I què passava si el rabí o algun membre de la comunitat que se n'encarregava d'això i que pagava impostos per matar animals no complia els requisits? Doncs que li traien la llicència i fora. Era una cosa molt sèria. Per tant, havia de pagar els seus impostos especials per poder matar aquesta carn amb els requisits, i per tant els cristians, quan la compraven, doncs sabien que era una carn de qualitat. Hi ha documents de l'edat mitjana que parlen capellans que diu que s'ha de beure el vi jueu, ho diuen els capellans cristians, perquè diuen que és més bo que l'altre. Hi ha documents per tota la península. I també diuen aquests documents que cura una malaltia que es diu, ho he dit algunes vegades, la debilitat de la vista. Jo agrairé que alguna vegada algun doctor me pugui aclarir quina malaltia era el segle XIII, XIV, XV, la debilitat de la vista que es curava bevent vi jueu. Per tant, a veure si tinc sort o teniu la sort de dir-m'ho algun dia, què deu això que el segle XIII, XIV, XV es curava bevent vi relacionat amb la vista. I què hi havia també, segur, al Call de Reus, dintre d'aquelles cases que tothom té al cap, uns banys jueus, segur. I sota de terra, segur. Segurament, pràcticament segur, no hi va haver una comunitat jueva, una sinagoga, perquè la comunitat era molt petita, però banys jueus segur, perquè eren imprescindibles per la purificació de les dones després de tenir el període, després de tenir un nen, i també per la purificació dels jueus observants, homes, que consideren que són impurs, pel que sigui. Per tant, era més necessari en qualsevol comunitat uns banys jueus per fer la immersió ritual que una sinagoga. A cap i a la fi, les pregàries les podies fer a la casa d'una persona benestant que pogués seguir la cerimònia de sabat, etc. Per tant, segur que en alguna bodega, en algun lloc del que avui no surt aigua, no surt una petita forra, un manantial o alguna cosa, hi havia algú semblant, he agafat aquest de Montpellier, algú potser l'ha visitat,
i segur que era soterrani i que apareixia l'aigua per allà de manera natural i allà tenien el micbé, segur. I escola, per què parlo de l'escola? Perquè totes les comunitats jueves tenien una escola. I la sinagoga a Catalunya tenia el nom d'escola. I per això durant molts anys els hebraïstes anaven bojos a Catalunya i a la resta de l'Estat, perquè moltes comunitats se parla de l'escola dels jueus. Perquè fonamentalment la sinagoga servia per ensenyar els nens. Per tant, escola hi havia. Hi havia banys, hi havia una escola. I què podia ser l'escola? Doncs una habitació de la casa d'un jueu d'Erros on anaven tots els nois a aprendre la llengua romans, en molts casos l'àrab, la religió jueva, etc, etc, de manera que molts de les nostres conrades se dedicaven a la traducció, a l'intercanvi amb les terres del sud. Moltíssimes persones, com Ben Saruk, parlaven l'àrab millor que l'hebreu, per tant, hi ha un estudi important. I recordar que aquestes persones que excel·lien a les comunitats jueves, aquests estudiants que destacaven, normalment les comunitats jueves els hi pagaven el que era l'estudi en una altra comunitat, Barcelona, Saragossa, una altra, i fins i tot l'aprenentatge d'un ofici. I si aquells nois arribaven a ser metges a la cort, millor que millor, perquè era la manera d'alguna manera de protegir a la comunitat. Per tant, aquest sistema de beques hi va existir i també va existir el sistema pel qual moltes dones jueves sabien llegir, sabien escriure i sabien portar negocis de les nostres comarques. Perquè l'ensenyament era només pels nois, però hem descobert dones a Prades i altres llocs que durant 30 o 40 anys van moure negocis de milers de sous. Hi ha la famosa Narrosa de Prades que durant 40 anys va moure milers de fortunes amb intercanvis comercials de tot arreu i va escriure. I moltes jueves van ser fins i tot metgesses. Evidentment, d'algun lloc van aprendre. I dedicar-se als negocis que portava el seu marit, dedicar-se a ser metgessa, dedicar-se a altres coses, vol dir que d'algun lloc havien tret aquesta formació i la tenien. Fins i tot hem trobat que dones jueves i en hebreu, que això ja és espectacular, esmenen documents notarials. I es veu l'esmena ja feta a mà, i que la firma la senyora tal o la senyora qual. Per tant, l'escola hi havia de ser sí o sí. I pobre del pare jueu que no portava els seus fills a l'escola. No era un problema de recursos. No tenia recursos, era igual. Però estava obligat a portar els fills a l'escola, en aquest cas a l'escola jueva de Reus. Jo crec gairebé segur que no hi va haver una sinagoga a les mides que ha de tenir a Reus, però segur que hi va haver un oratori. Normalment les comunitats jueves el que feien era habilitaven una habitació de la casa d'una família benestant per allà fer les pregàries i poder continuar amb les tradicions religioses el més exactament possible. Pensem que en sàbat els jueus no poden caminar. Si havien d'anar caminant abans a l'Aleixà un dia, arribar el divendres a les 5 de la tarda i quedar-se tot el dissabte allà i estar a la sinagoga de l'Aleixà, que si hi havia l'Aleixà, no sé si ho fas una temporada, però evidentment no marxava tota la comunitat caminant a l'Aleixà, que és on hi havia un bon contacte i a més familiar. Per tant, el que es feia en moltes comunitats era habilitar un petit espai com oratori, i això sí que apareix a molts llocs. Evidentment, si naixia un nen, se l'havia de circuncidar, se buscava una sinagoga, però això és una altra història. Però per la vida diària, a Reus, un oratori. I si hi ha cementiri? Doncs també hi havia un cementiri jueu a Reus, a la partida Monterols. No se sap ben bé on és aquesta partida Monterols, però allà estava, perquè així ho marca la documentació, el cementiri dels jueus de Reus. I què passa? Que després del segle XV, després de l'expulsió, imagineu-vos un espai com aquest, segurament molt semblant, doncs què es fa? Doncs se reaprofita, com a tot arreu, com a tota la Mediterrània. Desapareix la comunitat jueva i per construir, què millor que anar i agafar aquestes làpides i començar-les a trossellar. De tal manera que si algú té curiositat per veure-ho, a Falset hi ha diversos domicilis particulars que ho ensenyen
que al treure el rebossat de dintre de casa s'han trobat amb la sorpresa de que ja hi ha caràcters hebreus d'un fragment d'una làpida jueva. Evidentment, a Reus va passar el mateix. Van agafar, van trossellar i van posar a les muralles o aquí o allà perquè tenien, no sé si l'expressió és correcta, una petita cantera allà. I per tant, clar, desapareixen la majoria dels cementiris jueus perquè a tocar, no dintre, però a tocar de Reus, hi havia aquesta partida on la documentació parla del cementiri jueu. Dades de jueus de Reus, doncs el de sempre, Perico Sastre, un cristià de Reus que signa un debitori amb un jueu de Tarragona. La major part dels debitoris se van signar dels cristians de Reus amb jueus de la Leixa. Val? Mireu el detall d'aquesta diapositiva, Salomó Vidal, un Liber Jo d'Eurum del segle XIV, que ja pint, ja dibuixen aquí el jueu amb un nas així. I això té un sentit. Els jueus a Catalunya i a la resta de la península fins al segle XII són hebreus, que és una denominació ètnica, i altres són àrabs, i altres són... El segle XIII i XIV passen a ser considerats jueus, i no és un regal, és un símptoma de la tensió religiosa que hi ha. Quan comencen a ser els hebreus catalans comencen a ser jueus és quan comencen les matances de 1320, 1348, 1391, etc. Doncs és interessant veure les representacions que es fan als nostres llibres, als nostres documents de jueus abans i després del segle XIII amb aquest nas i amb alguns jocs amb banyes, amb cuat, etc. Un altre jueu de la Leixa, un que em vaig trobar, Moshe Assar, que vivia a la Leixa i va baixar a viure a Reus. I la representació d'aquest jueu de Salomó Vidal. Una altra cosa és el tema dels cognoms, que això avui no toca, però hi ha molts cognoms que nosaltres considerem molt, molt catalans que s'utilitzaven els jueus, com el cognom Vidal, com el cognom Satorra, com el cognom Pujol, etc. etc. Estava farcit. Una cosa és el nom jueu dintre la comunitat i una altra, ell que fa servir a l'hora de pagar impostos fora. De tal manera que tenien a vegades dos noms. El senyor Moshe Assar, jueu de l'Aleixà, segurament en la documentació cristiana igual se deia Pere Pujol. I aquestes coses passaven. Dos noms. El 1348, l'epidèmia de la pesta negra, hi va haver molts morts a Reus, perquè la pesta no va respectar ningú, ni a cristians ni a jueus, però es va culpar els jueus. Per tant, els jueus de moltes localitats van ser atacats, perquè es deia que la pesta la provocaven els jueus i amb la idea de que morissin els cristians. Després, els jueus el que feien el 1348 és ensenyaven els morts de la seva comunitat a la porta d'entrada dels calls per dir no, no, sí, nosaltres també estem morint, però no va servir de res i moltes comunitats jueves van ser atacades. El 1348 ja és la primera gran matança de jueus a la península i és aquest segle, segle XIV, on ja s'ha trencat tot, s'ha trencat l'harmonia amb els jueus, encara que es mantindrà fins 1492 en molts casos, però ja és l'enemic. I quan d'alguna manera comencen a, diria, el tret pràcticament de gràcia de les comunitats jueves catalanes és 100 anys abans de l'expulsió, el 1391, hi va haver matances per tota la península que comencen a Sevilla i després van posant per la península, arriben a tot arreu. L'odi religiós són el típic pogrom antijueu i els jueus se troben a tota la península en disjuntiva, o et bateges o et matem. I llavors hi va haver milers de persones que es van batejar i van generar el problema dels conversos, un dels justificants per crear la Inquisició o per donar-li força, i altres que van acceptar la mort. Per tant, el 9 de juliol hi van entrar els alborotadors a València, després a Mallorca, a Barcelona, a Tarragona, a Perpinyà van estar els jueus tancats més d'un any al castell perquè tenien por que quan sortissin del castell es matarien, i a Reus també van ser atacats.
La diferència és que a Reus no van exterminar tota la comunitat. A Barcelona va desaparèixer la comunitat el 1391 i van aconseguir el privilegi les autoritats locals de que mai més cap jueu pogués tornar a viure a Barcelona. Reus va ser atacada i aquí és on apareixen documents el 1391 de cristians de Reus que suposen a que es persegueixi o s'intenti forçar el baptisme dels jueus de Reus. I trobo que això va passar en molt pocs llocs i s'ha de reivindicar. També hi va haver atacs als calcs de Valls, etc. I aquest també li dedico un bon amic, al Ferran, que a Constantí, allà on diu Constantí, doncs sí, Constantí, també hi va haver jueus i apareixen documents del 1393 en el que parlen de que hi ha gent que ha de pagar multes perquè ha pertorbat o ha fet alguna cosa als jueus que vivien a Constantí. Per tant, a Constantí i a l'Aleixat no van ser atacats, la comunitat jueva de l'Aleixat no va ser atacada el 1391, però a Constantí van ser atacats. I què va passar llavors? Doncs que, vist el que va passar, alguns tenim documents d'alguns jueus de Reus que marxen a viure a l'Aleixat. Localitat on se viu bé, la comunitat és potent, hi ha una sinagoga, és numèricament molt important, hi ha una escola, per tant, no els han atacat el 1391, per tant, tenim el senyor Josep Taregano, que era jueu de Reus, i la seva dona, que van marxar a viure a l'Aleixat. Per què ho sabem? Perquè havien de pagar impostos per marxar a canviar de domicili, i per tant queden registrats. No sabem si el senyor Salomó Benvenís, que era un jueu de Reus, va morir als Avalots o va morir per mort natural. Però surt als documents que en aquells dies va morir el senyor Salomó Benvenís aquí a Reus. I després també un senyor que després apareix un document, Salomó d'Esforn, va marxar en 1392, un any més tard, a viure a l'Aleixat. Per tant, aquest corrent de jueus de Reus que consideren que l'Aleixat és un lloc on hi ha més seguretat física. Fins i tot hi ha un document de Salomó d'Esforn en el que parla, i he recollit només aquestes frases, de les tribulacions, l'angústia que tenien pels rumors que corrien. Clar, estan matant els jueus, però arribarà aquí, no arribarà, i del fet de quan ja arriba o et bateges, et converteixes al cristianisme o ja veurem, potser et mataran, potser què passarà, i després que passat tot, les grans matances de 1391, hi ha aquesta angústia, no? Se torna a situar el món jueu als territoris de la Corona d'Aragó, desapareixen pràcticament el 80% dels jueus catalans, la majoria d'ells van a viure a l'Aragó o a altres llocs, que les comunitats jueves de l'Aragó han aguantat perquè el rei no s'ha mogut de Saragossa durant tot l'estiu perquè sabia que en el moment que marxés es terminarien a totes les comunitats de l'Aragó, i els seus consellers li diuen: si vas a Barcelona ara que han matat a tots els jueus, aconseguiràs que matin a tots els jueus de l'Aragó. Per tant, va decidir quedar-se. I hi ha molts moviments de jueus que després marxen, jueus catalans que marxen a viure a l'Aragó i altres indrets, el 1391-1392. Les destrosses van ser importants perquè el 1391 l'alcalde Reus, perquè encara surt el 1394 que s'ha de reparar el pont del portal del alcalde Reus perquè va quedar malmès. I els nostres reis consideraven els jueus, com tota la Mediterrània, que eren la seva propietat. Igual que tenien territoris, igual que tenien palaus, igual que tenien castells, tenien els jueus. I clar, havien matat els jueus i havien matat a la seva propietat. L'havien fet un mal al rei. Per tant, per tots els territoris de la Corona d'Aragó, les comunitats van haver de liquidar això amb el rei, que els exigia que li paguessin tant per jueu mort, que evidentment deixava de cotitzar-li amb ell. I els jueus, com a jueus, cotitzaven aproximadament 20 vegades més que els cristians. De fet, Joan I sabia que aproximadament més del 30% dels diners que recaptava cada any li venien dels jueus.
si els jueus desapareixien, se quedava més afeblit encara, perquè tenia encara menys recursos, i aquells eren diners de cada any. Per tant, aquells 21.328 sous són el que va cobrar d'unes poques comunitats d'aquí del voltant. Després hi van a València, hi van a les Illes, hi van a cobrant perquè l'havien matat els seus jueus, que eren la seva propietat i que eren els que realment li donaven solidesa econòmica. Perquè sabeu que quan s'havia de començar una guerra havia de demanar a les Corts un subsidi per començar la guerra. Doncs ell tenia els recursos que tenia, una bona part, li venien d'aquest 5-6% de la població o menys que eren jueus. Si alguna vegada teniu l'ocasió de tornar a Poblet, una visita molt recomanable, que sapigueu que a Poblet custodien els monjos una gada de Poblet del segle XIV, que és el llibre de la Pasqua jueva, i que en moltes ocasions el deixen contemplar, el deixen tocar a les persones que ho han demanat. De fet, i entro tangencialment en Poblet perquè hi ha documents que parlen de monjos de Poblet que van voler aprendre hebreu als segles XIII i XIV i anaven els jueus de l'Espluga de Francolí i amb un altre, segurament el rabí, perquè els altres no en sabien, a que els ensenyessin la llengua sagrada. Hi ha documents d'aquests. I Poblet es va aixecar en diverses parts dels moments d'ampliació, d'edificacions, gràcies a diners préstecs de jueus catalans. Això està demostrat. I consta també que els monjos de Poblet deien que els jueus els havien prestat en unes condicions molt avantatjoses i que a vegades havien perdonat part del deute. Això hi consta. Mossèn Altissent, que descansi en pau, que està enterrat a Poblet, ho va documentar perfectament tot això, un monjo de Poblet. Per tant, que veieu aquesta vinculació, a vegades hi ha aldarulls, però hi ha unes relacions que, no som, que en algun moment són molt i molt i molt amigables. De fet, aquest préstec de jueus per aixecar esglésies, catedrals i monestirs a tota Europa va ser bastant habitual. I dèiem d'interessos, penseu que l'usura era el 20%. Evidentment, l'agraïment dels monjos de Poblet era perquè pagaven bastant menys del 20%. 1414, la famosa disputa de Tortosa, on van intentar convèncer els rabins dels territoris de la Corona d'Aragó que s'havien de convertir al cristianisme, els van intentar convèncer perquè van pensar que si convertim els rabins, totes les comunitats, les que queden, desapareixeran. Pràcticament ja no quedaven comunitats jueves a Catalunya, tret de Tortosa, Girona, Lleida i alguna més. I allà hi van anar tots els rabins, uns quants van abandonar la defensa del Talmud perquè els seus oposants eren jueus que s'havien convertit al cristianisme, per tant, molt versats. I llavors se parla de 2 o 3.000 persones que es van convertir al cristianisme, la major part jueus aragonesos. I també va haver aquest corrent de jueus catalans que veuen que la seva comunitat desapareix, Falset encara tenia comunitat, i marxen a viure a l'Aragó. I com ho sabem això, a part de per la documentació? Perquè després de l'expulsió de 1492, tots els jueus catalans s'ajunten amb els jueus aragonesos per tota la Mediterrània a ajuntar comunitats comunes. I això va passar a Salònica, va passar a Roma, i va passar a Israel i va passar a Turquia. I ahir entrarem amb això. Per tant, aquest flux de persones d'aquí cap allà, d'allà cap aquí, de Catalunya a l'Aragó, d'Aragó a València, va ser continu, de tal manera que durant molts segles els grans rabins de la comunitat de Saragossa eren rabins nascuts a Catalunya. Tenia fama la comunitat jueva de Saragossa de ser molt levantisca i molt problemàtica. Llavors enviaven grans rabins de Barcelona que posessin pau entre els jueus. Per tant, que sapigueu que aquest moviment hi era. I gràcies a la disputa de Tortosa sabem que el 1415 se van tornar a redefinir els límits del cal de Reus. Evidentment, tots els cals creixen quan la situació millora. Sabem de cals que al segle XV van augmentar moltíssim per aquest allau de jueus catalans i d'altres llocs, i altres que se van anar reduint.
que sapiguem que no tots els jueus de Reus vivien dintre del call. Els metges jueus de Reus normalment vivien a fora, perquè es tancaven a la nit. I sabem que moltes vegades la gent se troba malalta, especialment malalta a la nit, i això ho van descobrir fa molts segles. I els jueus, els metges jueus, moltes vegades tenien l'autorització per viure fora del call, i a Reus també passava. I també hi havia algun cristià que va viure dintre del call, segurament perquè va comprar una propietat i va dir, doncs vinc a viure al call de Reus. Perquè sabem també que hi havia jueus de Reus que prestaven diners, perquè hi va haver una ordinació de 1411 que es prohibeix a tots els jueus, els cristians de Reus, que demanin diners als jueus de Reus. I què passava? Llavors els demanaven als jueus de l'Aleixar o als jueus de Tarragona. Algun problema hi va haver i no els, no els demanaven als jueus de Reus, els demanaven a altres localitats. Sabem que en 1453 encara hi havia jueus, que es va obrir un portal a la muralla que estava a prop del call, que més o menys sabem on era, i el que comentàvem del metge de Saragossa. Quan els jueus de Reus resulta que no tenen metge, el que fan, i mirem que les anar a Saragossa era molt diferent llavors, no?, que ara, doncs contracta amb un metge de Saragossa ben judà perquè s'encarregui setmanalment de la salut de tots els malalts de la comunitat jueva de Reus i l'autoritzen a que visiti els membres de les famílies benestants reusenques. Això també és molt interessant, perquè no parla de tots els cristians, sinó només de les famílies benestants. Pensem que en moments de grans conversions, com per exemple a Girona, molts jueus catalans pacten, abans de convertir-se, qui seran els seus padrins. I els padrins, en moltes ocasions, de rabins i altres personalitats jueves, són gent de la noblesa catalana. I se produeix aquesta creuament, després ja de matrimonis, etc, etc, perquè han passat a ser els Vidal de tal, i això està perfectament documentat. Deien que el segle XIV es va començar a complicar molt la vida pels jueus de Reus i de tot arreu, i fins i tot si aneu a la catedral de Tarragona i a la capella de Santa Llúcia teniu aquest fresc en el que apareixen els jueus amb aquesta rota marcada, havia de ser vermella i groga, que marcava tots els jueus. Havia arribat el punt de tensió a aquest extrem, que un jueu havia d'estar marcat perquè si es comprava als mercats al matí no toquessin la fruita, perquè si la tocaven la contaminaven. Llavors els jueus, les prostitutes, els musulmans i tot això i tota la mala gent anaven a comprar la fruita a la tarda. Però com distingies els jueus dels cristians si eren iguals? Si s'havien barrejat durant segles, havien tingut matrimonis mixtos, eren iguals, no tenien el nas i sí, doncs amb la rota. I els jueus catalans que estaven a la cort, pagant molts diners, aconseguien el privilegi de no portar-la, però havies de pagar per no portar-la. I ja acabant, que sapigueu que a l'Arxiu Municipal de Reus hi ha uns quants documents en hebreu, que suposo que algun dia els anirem, els dedicarem a traduir-los, uns quants documents, us he portat una petita traducció, aquest document està aquí, és aquí a Reus, en el que parla, he fet una traducció bastant lineal, perquè m'ha fet gràcia això de, nosaltres diríem Berenguer Pons, i el manuscrit hebreu parla de Bereguer, no li posa la N, i Pons i Pere d'altres de Valfogons, i ho separen en hebreu, no? Curiós. Manlleven 600 sous a un any a Maimó Duran, jueu de Montblanc. Hi ha 9 documents en el que hi ha aquí a Reus, en el que hi ha vendes, i estan en hebreu, i al darrere algunes estan redactats en romans, i es veu el què. Per tant, tenim el document en romans, en català per un costat, i en hebreu per l'altre. La cosa vol dir que alguns encara dominaven l'hebreu, i aquest hebreu amb dificultat, perquè clar, la lletra de cadascú, la lletra de cadascú costa molt de traduir, doncs sí, el document en català diu el que posa aquí. Després, quan me vaig entretenir en traduir aquest, vaig veure que posava exactament el mateix. Bé, i per anar acabant ja, doncs, què va quedar? Va quedar aquesta fama del jueu, aquest el jueu, no com una cosa agradable, precisament, i bueno, ens ha quedat
el teixit urbà de Reus, també el jueu de l'Arrabal, que era un sainet típic, que ja assenyalen allà, sembla ser que va haver alguna polèmica aquí, i al final hem recuperat per tots els reusencs aquesta imatge, s'ha posat allà el jueu de l'Arrabal a l'Arrabal, i recordar que una de les millors hebraïstes a tot l'estat va néixer a Reus, la senyora Josefina Ferrater, i va ser l'única senyora que s'ha atrevit a traduir el text més antic de pregàries jueves, que és un text, el Sedem d'en Ram Gaó, que era del segle IV, que era de l'Iraq, i que el va traduir de l'hebreu directament al català. I la traducció, excel·lent, tal com van dir els jueus de Barcelona i els rabins de Barcelona i d'altres llocs. Per tant, jo crec que s'hauria de recordar sempre que parlem dels jueus de Reus, aquesta senyora, la senyora Josefina Ferrater, que va fer una cosa molt complicada. Una cosa és traduir un document medieval i una altra cosa és posar-se en textos, com era la litúrgia jueva, com era les pregàries jueves, traduir-les al català i que ningú trobi cap pega. Aquest llibre està assegurit per al Centre de Lectura de Reus del Taner i per tant podeu demanar-lo en préstec i és una meravella. Un cop expulsats, i ara sí que acabo, doncs els jueus catalans, els pocs que queden, han anat a Salònica, han anat al nord del Marroc, molts a Algèria, i van organitzant, on som nombrosos, comunitats jueves catalanes com tal. Per exemple, aquí tenim uns amics de Valls, allà al fons, doncs amb ells els hi dedico que hi va haver dues comunitats, igual que les dues colles de Valls, allà a Salònica, de jueus catalans enfrontats per un tema d'impostos. Durant 300 anys no es barallaven els jueus d'una comunitat amb l'altra. Durant 200 anys, vivint en la mateixa localitat i barallat per un tema d'impostos, i fins i tot hi havia matrimonis de la comunitat vella catalana amb altres, però no amb la nova catalana, i fins que desgraciadament hi van arribar els nazis. A molts llocs de la Mediterrània hi va haver comunitats jueves catalanes, només catalanes, per jueus d'origen català, i en molts llocs amb aragonesos, com era la de Roma, fins al segle XX, jueus catalans i aragonesos, per tot aquest flux que hi ha de coneixement, de cognoms, de famílies, de parla, i que fins i tot la comunitat jueva catalana salònica tenia un llibre de pregàries especial manuscrit. I això, els jueus que sempre han sigut tan ortodoxos, això sembla un pecat. Com pot ser tenir un llibre de pregàries especial per ells? Doncs van imprimir el seu llibre perquè tenien uns costums diferents, que no exactament igual que els jueus d'allà, grecs, hi havia jueus d'origen peninsular, francès, sicilià, etc. I el tenien, i era el títol Major, que vol llibre de pregàries, de la versió de Barcelona com a ús de Catalunya, això fins al segle XX, que va desaparèixer pràcticament la comunitat. I què ens ha quedat? Doncs ens ha quedat alguns israelians que viuen a Reus i a voltants, i els turistes israelians. I vaig fer una fotografia d'un comentari que van fer en un hotel de Reus, i que me van dir, mira què han fet els israelians que han vingut aquí. I dic, sí, però el de dalt que està en hebreu no és el mateix que posa abans. Normalment als hotels els israelians el que fan posen un text en hebreu indicant als que vindran després el que els hi ha agradat i el que no els hi ha agradat. Si te penses que la versió en anglès de baix és la mateixa, no és correcte. I llavors la traducció en hebreu del text de dalt és que li estan dient al que vingui després, preciós, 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 se refereix a Reus, Anati Rami d'Arcil i la pizzeria de sota, un déu. I per avui hem acabat i moltes gràcies. Doncs si teniu alguna pregunta i si no us emplaço per veure'ns d'aquí un mes. Sí. Que vivia allà baix, al barri Fortuny. Sí, el número 77 del camí de Salou. Sí, sí, que sí, ja vam conèixer. Escolti, una cosa, una vegada vaig llegir que el cognom de les senyores passa al davant dels senyors. Sí, això és veritat. És veritat. Això és una cosa que a vegades he explicat als meus amics, molts de les persones que venen aquí són amics de fa molts anys, que
la primera vegada que vaig anar a Israel, o una de les primeres vegades que vaig anar a Israel a fer una conferència, a tot arreu me posaven Andreu Arcas, el meu cognom és Andreu Lescors Arcas. I jo, com que sóc molt de poble i sóc molt respectuós i molt curós, jo no deia res. I a tot arreu, senyor Arcas, senyor Arcas, senyor Arcas, per tot arreu, dic molt bé, molt bé, molt bé. I al final no ho vaig poder aguantar més, parlo de fa molts anys, no ho sabia, aquest fet. I al final amunt, que era molt amic meu, diu que escolta'm, això d'Arcas està molt bé, perquè és la meva mare, però jo sóc Andreu Lescors d'Arcas. I llavors me'n recordaré tota la vida que em van dir és que el cognom del teu pare ens importa ben poc, a nosaltres ens importa el cognom de la mare. I per tant, a tot arreu nosaltres reivindiquem la mare perquè som jueus per ser fills d'una mare jueva. Per tant, si un jueu vol tenir fills amb una senyora cristiana, aquells no són jueus. I sempre ho he dit diverses vegades aquí a l'expresident de la República Francesa, Sarkozy, que quan va anar a Jerusalem, ell és un home molt espavilat, va notar que el tractaven millor del que ell pensava que l'haurien de tractar, ell sabrà. De fet, les relacions de l'estat francès amb Israel no són les millors i sempre han sigut una mica complicades. I al final doncs, algú va preguntar que el president Sarkozy tenia aquest pensament, que semblava que l'estaven tractant molt bé, especialment bé, i llavors li van dir que sí, que l'estaven tractant molt millor que qualsevol altre president de república d'altres països, i això, diu, perquè la teva mare era jueva, i per molt que et siguis cristià, la teva mare era jueva, per tant, tu per nosaltres ets un jueu, per tant, nosaltres a tu tractarem especialment bé, per molt que la política francesa amb l'estat d'Israel topa, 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 topa. Sí, sí, té raó amb això. És molt probable que si alguna vegada va a Israel per algun això, el seu cognom patern desaparegui. Bé. A l'edat mitja, la Inquisició com se va portar amb els jueus aquí a Reus? Bueno, va ser horrorós per tothom, pels cristians i per moltes persones, i és una de les coses que m'agradaria investigar, és l'impacte de la Inquisició sobre els jueus de Reus. Sabem l'impacte de la Inquisició sobre conversos d'altres localitats, sabem el cas de Falset, de l'Angelina Vileja, que va ser una dona cristiana, que va ser perseguida per la Inquisició, que va ser portada a les masmorres de l'Inquisició de Barcelona, jo crec que ha passat poques vegades això, i que després tot el poble va declarar que era bona cristiana, tot el poble que va declarar es va jugar la possibilitat de ser enviat a les masmorres de l'Inquisició de Barcelona, però aquesta senyora va tornar i va sortir d'allà i va poder viure. Per tant, sabem que l'Inquisició va perseguir molts els conversos, té pinta Reus de ser un territori com Falset i altres llocs, territori on van venir a viure molts jueus que s'havien convertit al cristianisme. Per tant, és un tema que a mi m'interessa moltíssim. Jo diria que molts jueus, un cop convertits a Barcelona, van canviar d'aires com a cristians i van venir a viure per Falset, per Reus, per Reus, perquè hi ha moltes coses que serien molt llargues d'explicar, però el Falset sobretot. Falset sobretot perquè hi ha molts llinatges de persones que abans eren... De fet, si aneu a Falset, hi ha moltes persones de Falset de tota la vida que us ho diran. Nosaltres venim de jueus. I ha quedat com una tradició que ho diuen els pares, els fills, tot això. Però té part de raó. I el cas de la Inquisició, aquest és espectacular. I segur que va perseguir els conversos. Per tant, si es va perseguir i aquí n'hi havia, segurament de jueus que s'havien convertit de Barcelona, de Lleida, d'altres llocs per aquí, doncs m'agradaria poder investigar si realment què va passar per aquí. Digui. Escolta, una pregunta. A mi una de les coses que sempre m'ha intrigat bastant és que quan es produeixen els pogroms aquests de persecucions, en aquest cas estem parlant de jueus, amb altres comunitats, sempre hi ha una xispa que ho encén. En aquest cas concret que estem parlant d'aquests anys, que després d'un període de convivència de pau perfecte hi va haver aquest esclat, teniu idea de què, qui, per què, com es va produir?
A veure, el que estem d'acord la majoria de les persones, i aquí hi ha alguns medievalistes i gent que estudia molt la història medieval, és de manual. Hi ha moments de crisi econòmica, de fams, de pestes, de molts problemes, de moltes tensions socials, i aquí li carregam les culpes de tot, doncs a una minoria. I segurament si aquesta minoria hagués sigut una minoria, posem, no hi hagués aquests jueus, hi hagués sigut una minoria de musulmans, doncs probablement s'hauria despistat tota la problemàtica social que hi havia cap a aquesta minoria. Ells són els culpables de tot el que està passant. I això durant molts segles ha funcionat. Perquè no té una explicació lògica, no té cap explicació. No posaven en risc a la societat, eren el 2 o 3% de la població, no teníem cap problema. Tenies l'afegit de que sí, els nostres reis comptaven amb els jueus per recaptar els impostos, però els recaptaven pel rei. I els feien de recaptadors, vull dir, no, perdoni. Però tot i amb això, doncs, hi havia moltes tensions socials, sobretot al segle XIV, i és molt fàcil dirigir-les contra el col·lectiu més feble que hi ha al voltant. Segurament hagués sigut una altra confessió religiosa minoritària, li hauria tocat. Ja està. Doncs si us sembla que farem l'última intervenció. Vindreu. Fa uns dies vaig anar a la presentació de la reedició del llibre de l'Ezequiel, del medievalista Gord, de l'Ezequiel Gord, i ens va fer, doncs, tall de divulgatiu, mapes de com han evolucionat urbanísticament Reus. Llavors dibuixa el call fora de la primera muralla, el lloc on està ara, però dibuixat fora de la primera muralla. Després, quan se va fer el tomb de Ravals, ja va ser una muralla posterior al segle XV-XVI. Això que... Com s'explica que estiguessin fora muralla? És habitual? És una miqueta... A l'origen, al segle XIII, vull dir, el dibuixen fora muralla, és a dir, com si fos un barri encerclat, però fora de la primera muralla de la ciutat. El tema és aquest, que el que comentàvem abans, que els barris, els calls jueus, segurament, si parlem de ciutats on ja va haver jueus des de fa molts segles, es van moure fins i tot dintre de la ciutat. S'especula i molt, i amb bastant de fundament, per exemple, o sigui que podria ser que les primeres comunitats jueves que vivien a Tarragona vivien a baix del port. Per tant, estem parlant moltes vegades de poblacions de molts segles i moltes vegades hem trobat que la comunitat jueva està fora de la ciutat, que està dintre, que mou, que se fa més gran, que hi ha un call gran i un petit i que no necessàriament estan a tocar. Per tant, aquests moviments són notables al llarg dels anys. Per tant, tirar tan enrere és complicadíssim. Jo, si t'has fixat, quan he parlat de la ubicació ha sigut molt suau, perquè aquí afirma, a no ser que tu trobessis uns banys jueus, a lo millor 50 metres més amunt, on per exemple avui està el bar aquell de l'Apsis, imagina't tu, que et trobem allà i dius, ostres, i aquells uns banys jueus, ostres, doncs anava cap allà, però anava cap allà a lo millor al segle XIII. Després, si els jueus marxaven d'allà, tenia un altre ús, per tant ens hem trobat de banys jueus que tenien usos diferents, per tant tampoc podem certificar que sempre on hi ha un banc jueu hi va estar la comunitat. Per tant, i el senyor Massó també en sap molt d'això, la localització del call, el que seria el punt, el tenim d'uns segles, probablement abans del segle XIII hi havia jueus a Reus, probablement estarien fora d'allà o no, qui ho sap, qui ho sap. És molt complicat això, no m'atreviria amb aquest tema. I a més hi ha molt de moviment, hi ha altres temes que enganyen molt. Tu saps perfectament el que són les més usades, les marques que els jueus se posen allà, que a Cala Garça n'hi ha una de ben xula i la tenen guardades de Tarragona allà, a Cala Garça, mira, hem trobat la més usada, la marca de la porta,
que aquí hi ha jueus. Però això no vol dir que durant 1000 anys visquessin jueus allà, vol dir que en algun moment hi va viure un jueu. Però i si era un metge? Perquè sabem que els metges jueus vivien moltes vegades fora del call. O sigui que si volem complicar les coses, són complicades. Vull dir, a vegades deien algú, no, és que on trobes les marques allà hi havia jueus, sí, però hi havia jueus, o eren els metges jueus de Reus aquest ben judà i trobem una marca tirant cap a la plaça del Mercadal, i ostres, igual era ben judà aquest metge de Saragossa. Qui lo sap? Això és molt complicat. Sembla que durant un temps, durant aquells 300 anys, el senyor Massó me corregirà amablement, estaven més o menys per lo que seria el carreró dels jueus, però és bastant complicadet. Hem tingut la sort de més o menys localitzar-lo, que hi ha molts llocs que s'han d'inventar la ubicació dels jueus perquè saben que hi havia comunitat i no hi ha cap resta física ni cap document que t'expliqui res més. Bé, doncs moltes gràcies per la vostra companyia. Us emplaço a venir a la propera i a l'última, que tindrem l'honor d'estar amb el cònsol d'Israel a Barcelona, que la seva primera sortida oficial com a cònsol representant l'estat d'Israel la farà a Reus. Moltes gràcies.